Rita és una obra que ha escrit la Marta Butxaca, que avui no ens acompanya perquè justament està assajant aquesta obra guanyadora d'avui. I aquesta obra, justament la que ha guanyat, compleix molts d'aquests requisits, aquests inputs. És una obra que és senzilla, que barreja sentiments, que barreja actualitat, que ens ajuda a comprendre algunes d'aquelles coses que avui són importants. És una obra que afronta problemes diaris, com una malaltia, com l'Alzheimer. Un dels agraïments més importants que hem de donar aquí és, evidentment, a l'agrupació i al jurat per la feina i per el que suposa llegir, en aquest cas, 6 obres finalistes de 24 que van començar inicialment. En primer lloc, gràcies a la Diputació per poder fer conxorxa amb l'agrupació dramàtica de Barcelona i tirar endavant aquest premi de teatre. Vivim en un món en què diuen que oblidem el passat. Jo penso que més que no oblidar és no recordem el passat. Oblidar pot ser un descuit, no recordar és una voluntat. Vivim en una societat i en un país en què no tenim la tradició d'afermar les nostres arrels culturals. Ens hem oblidat de grans autors, com podria ser el Guimarà, o el Rossinyol, o altres autors, l'Ignasi Iglesias. No s'estrenen, costa molt d'estrenar. I per tant, doncs, hi ha una necessitat d'intentar fer aquest exercici de recordar. Nosaltres, amb aquest premi, el que hem volgut fer és recordar la figura del meu pare, Frederic Roda Pérez, perquè va ser una persona important a l'hora d'alimentar i nodrir el teatre aquí a Catalunya. Ho va fer des de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona com a cofundador, una agrupació que en aquell moment bevia més de les arrels del teatre parroquial, però que després es va demostrar, com ho va dir el Jordi Coca, que venia a ser com una mena d'assaigs de teatre nacional. El recordem des de la seva posició de sotsdirector a l'Institut del Teatre, des de la posició de crític de teatre a La Vanguardia i a Destino. Era un home que dinamitzava, era un home que engrescava. Prova d'aquest exercici de recordar, de no oblidar, de recordar, va ser uns premis que ell va crear que es deien Premis ADB i que es tractava doncs, de buscar la gent que havia fet o que feia alguna cosa important pel teatre. Aquests premis es van mantenir fins a que es va morir. Conjuntament amb la Mona Gell es vam plantejar de continuar, però vam pensar que no tenia massa sentit si no hi havia l'ànima d'aquest projecte, que era el que era capaç d'aglutinar a tots els membres, els antics membres de l'ADB per donar aquest premi. Però en canvi, uns anys després, ens vam llançar en la idea, junt amb la Mona Gell, la recordada Mona Gell, de tirar endavant aquest premi.